Avui en dia la sida s'ha convertit en una malaltia crònica com moltes d'altres. Malgrat això, encara queda molt per avançar pel que fa a la percepció social que se'n té. Des de l'aspecte social sí que hi ha moltes mancances, no? Sobretot doncs, amb el comportament a vegades de companys de feina, en saber-ho. Penso que està malament perquè dificulta la normalitat d'aquella persona, no? Dificulta el benestar també d'aquella persona. Aquesta malaltia s'estigmatitza, jo crec, pel desconeixement, no? Pel desconeixement, simplement, no? Perquè pensem que a nosaltres no ens pot passar, que la gent que pues, ho pateix o que es troba en aquesta situació són gentes de mal vivir, i no senyor. A veces tú tienes el VIH y no es por llevar una mala vida. Entonces pienso que son excusas que los seres humanos buscan para apartar, ¿no? Apartar a gente y a su vez apartando me siento más arriba. També crec que socialment el mal veure aquestes malalties és una cosa heretada. Sempre en determinades èpoques hi han coses que no es veuran bé. En su momento fue la locura, en otro momento fue la rabia, pero bueno, pienso que el VIH o el SIDA lleva mucho tiempo ya establecido como para no haber avanzado más, ¿no? Què passa que, esclar, es creen dinàmiques una mica complexes. Jo crec que les dinàmiques complexes són socials, és a dir, són... i moure una societat en massa costa. Com a actitud individual, envers aquestes persones, jo crec que quan coneixes a la gent i tot, no hi ha problemes ni perquè tinguin el VIH, ni perquè tinguin altres problemes, ni perquè tu els tinguis, vaja. Que pots tenir un problema i arribar-te a entendre molt amb la gent quan estableixes relacions de tu a tu. En realitat no hi ha barreres, no hi ha fronteres per una persona, vull dir, a que pugui viure plenament dintre de les seves capacitats, com fem tothom.